Les unitats funcionals són un conjunt d'especialistes que estan centrats en el diagnòstic i tractament i la cura d'un grup de malalts molt concret, amb la intenció de fer tot aquest procés diagnòstic i de tractament centrada en el pacient per poder cobrir totes les necessitats que tenen aquests pacients de forma molt centrada. Aquí en el Parc Taulí tenim diverses unitats funcionals, sobretot per a aquells pacients que tenen un procés diagnòstic de tractament molt complex, com per exemple poden ser els pacients amb tumor de pulmó, sobretot els tumors localitzats, els pacients de cap i coll, les pacients amb tumors ginecològics o les pacients amb càncer de mama. Els pacients que van a la unitat funcional de pulmó són pacients que s'han seleccionat en el que és el comitè de pulmó que es fa. És una reunió que es fa setmanalment amb tots els diferents especialistes i el que es fa és seleccionar aquells pacients amb un tumor localitzat. Aquest entrarà dins l'unitat funcional de pulmó. El que fem aquell dia és, en un mateix dia, citem el pacient primer amb una primera visita amb pneumologia, on es fa una confirmació del diagnòstic, una segona visita on és un espai multidisciplinar, on trobarà oncologia mèdica, cirurgia toràcica i radioteràpia en funció de quin sigui el tractament a seguir, i llavors hi ha la visita amb el que és la gestora de casos. En primer lloc, nosaltres, les gestores, rebem les peticions amb sospita de càncer al circuit ràpid. Aquestes peticions ens poden arribar des d'atenció primària o des de qualsevol punt de l'hospital. Fem una valoració i les enviem al professional que s'ha de fer càrrec del diagnòstic. Donem suport a les primeres visites, intentant agilitzar al màxim possible la programació de les proves diagnòstiques. Un cop el pacient rep el diagnòstic, fem acompanyament del pacient i la família passant per les unitats per les que s'ha de tractar aquest senyor. Donem suport també durant tot el tractament, explicant els efectes secundaris dels tractaments, fent un seguiment. La gestora de casos té un gran valor dins la unitat funcional, és una figura cabdal dins d'aquestes, ja que farà l'acompanyament del pacient des de la sospita diagnòstica quan es diagnostica el pacient d'un procés oncològic, el tractament i el seguiment. Serà el nexe d'unió entre el pacient i família i tot l'equip assistencial de la unitat funcional que formem part diferents professionals. Per exemple, en l'unitat funcional de càncer de cap i coll hi participen 15 especialitats diferents, entre diagnòstic per la imatge, anatomia patològica, cirurgians, oncologia mèdica, oncologia radioteràpica, totes les especialitats de suport com nutrició, logopeda, rehabilitació, unitat de control de símptomes, odontologia, etc. Serà la figura que relacionarà pacient i família amb tot aquest equip assistencial tan ric que us he comentat. Per tant, la figura, com veieu, i és la figura propera, que el pacient en un moment de dubte, incertesa, podran contactar i ens contactarà segons les necessitats que necessiti el pacient i interrelacionarà amb l'equip assistencial. Per tot això és important el paper de la gestora de casos.